El punt d'assessorament energètic que es va estrenar aquest mes de juny passat al Consell Comarcal del Pla de l'Estany ha organitzat una nova xerrada. En aquest cas, l'activitat es farà a Porqueres, al centre cívic, i tractarà sobre el valor de l'aigua. Donem a l'aigua tot el seu valor en benefici nostre i del medi ambient. La xerrada es farà aquest proper dimecres, 25 de setembre, a les 7 de la tarda. Aquesta serà la segona activitat que organitza el punt d'assessorament energètic. La primera es va dur a terme poc després de la inauguració. En aquell cas es va fer una ponència sobre estalvi energètic. A més, els participants també van poder portar les seves factures de llum o gas per comentar-les personalment i resoldre possibles dubtes. Recordem que el punt d'assessorament energètic és una oficina des de la que s'ofereix orientació en la millora de l'eficiència energètica de les llars i en l'optimització dels serveis d'electricitat, aigua i gas. A més, també fa una anàlisi personalitzada de les factures dels tres serveis, assessorament en estalvi energètic a la llar i patrons de consum adequats.